era el protagonista de la vetllada i tothom tenia bones paraules per ell, per lloar la seva trajectòria i la seva aportació a la indústria turística d'Espanya. Él tuvo una visión que es hacer de los hoteles españoles, también hoteles internacionales. No solament ha sigut un dels pioners perquè ha sigut i ha sabut créixer, sinó perquè ho ha fet en qualitat. Su larga carrera lo ha convertido en un titán. Una carrera que, com va recordar el mateix Fluixà en diverses ocasions, al llarg del seu discurs d'agraïment, va començar fa 57 anys. Esta es la historia de un hombre que supo aplicar. Temps durant el qual ha estat espectador i protagonista alhora de l'evolució del turisme de les illes, d'Espanya i també del món. Les empreses han canviat molt. El empresari avui té una funció social que antes no tenia. Luchamos porque el que no lucha el viento se lo lleva. Fluixà destacar el paper que el turisme ha tingut en la societat, en la formació dels treballadors i en la modernització de les destinacions. Ha contribuït a assegurar el creixement de la classe mitjana, avenços dels quals, diu, se sent orgullós. Però el CEO de l'any també parla de frustració per la falta de reconeixement, diu, al seu sector. Paraules que dirigí directament al ministre de Turisme. El turisme ha sido maltratado perquè no s'ha donat la importància que tiene. I aprofitar el moment per demanar a la ciutadania i a les formacions polítiques l'atenció que es mereix el turisme. Quisiera que estas protestas y estas discusiones que a veces los políticos nos tienen acostumbrados últimamente no es una cosa bonita desde el punto de vista independientemente del partido que seas.